Bona tarda a tothom. Perdó? Està posat ja. Primer de tot, donar les gràcies i la benvinguda a tots vosaltres a l'acte de presentació que ha escrit el pare Rodolf sobre la història del nostre barri. Vull exposar la presència del regidor de Cultura perquè està malalt i no ha pogut assistir a l'acte. Estava molt il·lusionat també de poder participar amb nosaltres d'aquesta taula sobre el llibre de la història del barri. I a continuació us llegiré unes paraules que ell havia escrit per poder-les llegir avui i me les ha fet arribar. La història del barri de la Torreta, d'en Rodolf Pujoller i Nabucco Blum. Viure en un lloc, fer-se el seu, suposa estimar-lo, conèixer-lo i apreciar la seva història. Suposa deixar-se transformar per ell, fer-se del lloc i que el lloc et faci seu. Aquestes 4 ratlles, extretes de la contraportada del llibre de la història del barri de la Torreta, que avui presentem, determinen molt breument paraules que simplifiquen molt bé la manera d'interactuar, si el volem nostre al barri, davant el lloc on vivim. La història no deixa de ser el recull, petjada rere petjada, que ens explica el pas del temps durant el transcurs de la vida en el lloc on ens trobem. Nosaltres en som protagonistes amb una petita part d'aquesta llarga i profunda història general i és per això que, si volem tenir coneixement d'on som i d'on venim, és necessari descobrir el passat per poder entendre el present i d'aquesta manera poder llaurar un bon futur. Saber d'on venim per entendre cap a on podem anar. Si ens fixem en el significat de la paraula història, tal com comença el títol del nostre llibre, afirmem que història és la narració del passat humà d'acord amb el testimoniatge oral, escrit i visual, en contraposició de la prehistòria, que ens detalla el pas del temps previ a l'escriptura. I aquí, a la història del barri de la Torreta, ens acompanya amb un recorregut interessant durant aquests períodes, per explicar-nos la important rellevància històrica del territori on vivim. El llibre que tenim al davant és un llegat imprescindible pel coneixement del nostre territori, però no només pels habitants de la Torreta. És un llegat per adonar-nos que, més enllà del barri, dels carrers, de la comunitat, aquí la història també ha deixat una empenta fermament sòlida per fer-nos entendre de la importància de saber on som. Amb la història del barri de la Torreta serem més coneixedors del nostre territori, aquest barri on hem nascut o senzillament hem triat per viure-hi, en una època concreta de la nostra vida. I, si tenim ple coneixement d'on som, és evident que tindrem més present l'interès per mantenir ben viu l'esperit del nostre poble, del nostre barri. A banda de la història general que se'ns explica al llibre, el pare Rodolf també ens atrapa amb el seu relat, per interessar-nos per la història intel·lectual, aquella que es contraposa a les ciències exactes, és a dir, aquella història que ens determina la part més humana i literària del territori. Una història que descobrim pàgina rere pàgina i que ens obre tot un ventall interessant d'anècdotes, de vivències, de conflictes també, però al capdavall són relats apassionants que, segurament, si vulguem, si remenem una mica en el temps, el recull cronològic d'aquestes històries contades en el llibre ens poden tocar de molt a prop. El llibre planteja també fer el recorregut segons el nostre interès. Ens permet aturar-nos, prendre'ns el nostre temps, fer un parèntesis al camí natural de la vida per apreciar molt bé d'on venim, on estem i cap a on dirigim la manera de viure del nostre poble per a les futures generacions. És per tot això que, com a habitants del territori, nosaltres també en som els contenidors d'aquest relat, en formem part com a petits protagonistes de la història del barri de la Torreta. La temporalitat i la fortalesa de les nostres arrels al territori donen fe al nostre compromís pel barri. Els fonaments ben construïts fan palesa que la nostra empremta no s'esborrarà mai més i la nostra comunitat assegura una continuïtat de futur esplendorós. La història del barri de la Torreta no només ha de ser un llegat pel barri, que lògicament rebem amb els braços ben oberts, sinó també ha de ser un referent històric en l'àmbit comarcal i de país, pel fet de trobar-nos en una localització estratègicament important i rellevant durant el llarg dels anys. Només ens queda agrair efusivament al pare Rodolf el magnífic i acurat treball que hi ha al darrere d'aquestes pàgines, donar-los més sinceres gràcies per explicar-nos com cal la nostra història que ja és de tots, per fer-nos partícips d'uns relats que ja quedaran per sempre més impresos a la nostra memòria. Però tot i més, moltes gràcies a aquest llibre formant part de la nostra vida. Voldria acabar el meu discurs recitant-vos un poema de Miquel Martí i Pol, titulat El poble. El poeta del poble, tal com us coneixia el sobrenom de Miquel Martí i Pol, es proposa un poema lliure que ens serveix per entendre que per construir un poble, un barri, una ciutat, en tots els seus aspectes, totes les coses que passen en ell són importants. És a dir, les coses bones però també les dolentes, saber-hi conviure a les verdes i també a les madures.
Les coneixences del mateix territori en són importants i entendre que per conviure totes les veus són necessàries. És senzillament comprendre que per fer poble, per fer barri, hem d'estar predisposats a oferir la nostra generositat. Així, d'aquesta manera, dels errors i els encerts, entre tots podrem formar un poble millor i un barri millor. I el poema és aquest. El poble és un vell tossut, és una noia que no té promès, és un petit comercial en descret, és un parent amb qui vam renyir fa molt de temps. El poble és una xafogosa tarda d'estiu, és un paperet damunt la sorra, és la pluja fina de novembre. El poble és 40 anys d'enfilar-se per les bastides, és el petit desfici del diumenge a la tarda, és la família com a base de la societat futura i és el conjunt dels habitants. El poble és el meu esforç i el vostre esforç, és la meva veu i la vostra veu, és la meva petita mort i la vostra petita mort. El poble és el conjunt del nostre esforç i de la nostra veu i de la nostra petita mort. El poble ets tu i tu i tu i tot d'altra gent que no coneixes, i els teus secrets i els secrets dels altres. El poble és tothom, el poble és ningú. El poble és tot, el principi i la fi, la mort i l'odi, la veu i el silenci, la vida i la mort. Jo m'afegeixo els agraïments i supercontenta. Quan vaig començar a mirar el llibre em feia molta il·lusió perquè anaves llegint i anaves veient. He sigut una de les privilegiades de llegir abans que molts de vosaltres i anaves dient, ostres, si aquest el conec, si inclús hi ha el meu pare aquí dintre. I recordo com a anècdota que la setmana passada vam anar a fer-li una prova al meu pare i jo duia el llibre a la mà. I ell diu, què és aquest llibre? Dic, és un llibre que ha escrit el pare Rodolf del barri de la Torreta. I ell va començar a fullejar-s'ho, mirar-s'ho i li vaig buscar la pàgina entera i diu, hola, si aquí surto jo, hi ha un nom en aquest llibre. I li dic, sí, diu que sóc famós. I del pare em diu, famós, dic, bueno, formes part de la història del barri. I el pare Rodolf t'ha tingut en consideració i estàs dintre del llibre. Estava emocionadíssim. No me'l treguis el llibre, dic, no, que ja te'n portaré, que no, que aquest llibre ja me'l quedo jo. I així se'l va quedar i se'l van portar cap a la residència. Jo et dono les gràcies perquè saps que formes part del, abans ho comentàvem fora, de la meva vida en tots els meus aspectes, sempre que hi ha un moment important a la meva vida estàs tu. O sigui, per tant, et dono les gràcies i sobretot per aquest llibre que sé que l'has fet amb molt de carinyo, que ens ha arribat a tots i que el disfrutarem i el gaudirem sempre llegint-lo una vegada i una altra vegada. Moltes gràcies. Ara passo la paraula a l'Almora. Gràcies, bona tarda. Bé, jo quan vaig entrar a l'Ajuntament la primera vegada em vaig trobar uns llibres allà dins que eren aquests, no? Història de Sant Agnès de Malanyanes, història ja d'una parròquia, l'havia editat l'Ajuntament, estava allà hi havia uns quants exemplars, també hi havia aquest llibre que el vaig conèixer a Ronald Blanes. Són llibres que quan els trobes allà veus que són la història on alguns heu tingut la sort de néixer i alguns altres hem tingut la sort de venir a viure. Doncs en aquell temps, sent jo regidor de Cultura, vam editar un llibre que no té res a veure amb els que fa el pare Rodolf, però que era del Pasqual Ferrer. Molts de vosaltres coneixereu el Pasqual Ferrer, on haureu sentit a parlar, i era la història viva d'aquest poble, del nostre poble. Coneixia tant el barri de la Torreta com Sant Agnès, com sobretot la Roca. Es va editar en aquell moment aquest llibret i moltes d'aquestes coses veiem que eren la seva realitat i la seva història. Però era important tenir-lo. Fa uns mesos estàvem a la presentació aquí a Santa Maria del Jaire d'un altre dels llibres del pare Rodolf i en acabar ens va explicar que hi havia aquesta història del barri de la Torreta. Tant la Iolanda, el David com jo ens vam apropar i jo li vaig dir que el volíem editar des de l'Ajuntament. Més que res perquè aquests han de ser els llibres que després quan ens ve algú a l'Ajuntament o ve alguna visita oficial o el que sigui, nosaltres els hi donem, perquè s'emportin això, que és una part del nostre poble. Poder donar unes lletres negre sobre blanc amb unes fotografies segueix sent una cosa única. L'olor del paper, el poder-los fullejar, per molt
estem arribant a que tot ho podem tenir en el mòbil o tot ho podem tenir en l'ordinador, això segueix sent important. A part de tot, som un poble que tenim diversos escriptors, aquí també en tenim un altre, i historiadors, i que van fent les seves històries, la seva feina i publicar-la. Però és important que segueixin quedant les històries del municipi, perquè al final tots nosaltres anirem passant, no sabem mai quan arribem però no quan marxarem, i per tant qualsevol de nosaltres ens passa això, però aquesta realitat quedarà. Llavors, agrair-li al pare Rodolf, avui acomiadava a una veïna d'aquí del barri i precisament diumenge se li donava un premi per haver escrit la seva realitat i la seva història de vida. I per tant, totes aquestes coses són importantíssimes. El diumenge li donàvem el premi, dilluns moria, avui l'enterràvem. Doncs la realitat d'aquestes coses que ens quedaran escrites i per sempre. Per tant, moltíssimes gràcies per haver-nos permès, sobretot, que nosaltres poguéssim fer aquest llibre i que ens el permetessis fer-ho. I jo l'altre dia vaig dir, bé, ara tocarà un de la Roca. I em va dir, no pateixis, ja està fet. I em va dir la història de l'església de Sant Sadurní. El té escrit i vaig pensar, home, ara ben bé no m'esperava que m'ho digués tan ràpid, perquè clar, ara és allò. I, bueno, haurem d'agafar també el compromís de seure'ns, parlar-ne i veure quan el podrem editar, perquè realment poder tenir aquests llibres de cada part del municipi el que ens acaba donant és la força d'aquest poble, la unió de tres nuclis importants que al final és el que som. Doncs moltíssimes gràcies i ara ja us passo la paraula realment a entrar directament al tema. Gràcies. És un dia ple d'emocions i continuarem emocionats molta estona, ja veureu. Acaben de parlar la Yolanda, que ha llegit un text del David, que és el regidor de Cultura, ha parlat de l'alcalde. Heu dit paraules també emocionants i emocionals i són paraules institucionals. Vosaltres ara sou part de les persones que esteu prenent decisions sobre com ens gestionem en el present, en aquest barri, en tot el municipi de la Roca. I les decisions que esteu prenent són decisions que tenen repercussions en la vida de les persones ara mateix, però també en el futur. Així que comptar amb llibres que t'expliquen la història de la terra que trepitgem, per vosaltres, que sou institució, que prenem decisions, és una meravella, perquè les decisions que prendreu estaran molt ben fonamentades si sabeu quina és la nostra línia del temps, d'on venim, què és el que cal preservar, estimar i transformar i cap a on anem. Així que realment és un tresor i us donem les gràcies perquè l'Ajuntament ha pres el compromís, així que ho asseguro, d'editar aquest llibre i d'editar el proper que vindrà, que és una sorpresa i una primícia sobre la Roca, i a més l'edició és molt bonica. Haureu vist que és un llibre que pesa, perquè realment han cuidat la qualitat de les pàgines. Veieu també que les fotografies es veuen molt bé, la qualitat d'imatge. Són 200 planes, a més. Així que moltíssimes gràcies a Rodolf per escriure-ho i a vosaltres per cuidar aquesta edició tan bonica d'aquest tresor que tenim aquí. Molts de vosaltres em coneixeu, d'altres no em coneixeu, em veieu per primera vegada, potser us demanareu que per què estic prenent jo la paraula i ara molt aviat jo deixaré que parli el pare Rodolf. Crec que hi ha dos motius pels quals soc aquí. En primer lloc, i ara m'has d'ajudar, Rodolf, perquè soc, com es diu això? Torretenca o torretensa? No sé com, em sembla que no hem parlat mai de com ens diem nosaltres, ho saps? Torretense en castellano, però torretense, torretenca, ho hem de decidir. Això és una cosa que en cap moment parles, no surt del gentilici, així que ja tenim feina, tots els habitants d'aquí, a veure com ens diem. Doncs et direm que soc de la Torreta de tota la vida, tinc 55 anys, aquí tinc les meves arrels, he arrelat la meva família aquí, el meu home, el meu fill són d'aquí, no em puc imaginar vivint
en un altre lloc i soc de la generació dels nens dels anys 60, que teniu un Facebook dedicat als nens dels anys 60, que surt també aquí al llibre, i així que com molts de vosaltres tenim molts records de llocs que ja no estan o moltes vivències d'aquest barri. Segur que si parlo d'anar a buscar pipes al Valor Olmo, o anar a comprar a Cal General o a Calanieves, per exemple, o recordem les masies que estaven aquí mateix, i tenim el Paco, que havia viscut aquí, aquesta masia de Cantàpies, i la família Icart, també, que tenim un representant aquí de la família Icart. No sé, anar a Can Granota, enfangar-nos, perquè els carrers estaven cessats sense asfaltar. On hi ha la Tirolina hi havia un camp preciós de blat, per exemple, la mina, quanta aigua hem begut allà. O una cosa que jo tinc molt carinyo, que és el parc del Laberint, el Laberint anant cap a Can Grau, que m'encantaria que s'arreglés un altre cop. Així que ja veieu, soc de la Torreta, me l'estimo i podeu imaginar amb quin carinyo he llegit aquest llibre. Però us deia que també hi ha una altra raó d'estar aquí, és el vincle que coneix el pare Rodolf. I és un vincle que ja és una mica antic, podem dir, no? I ara t'explicaré una història que no sé si recordes, perquè la història d'un barri està feta d'històries quotidianes. El pare Rodolf va venir aquí l'any 1982. Jo tenia 14 anys. I recordo molt bé que en aquella època hi havia una comunitat de monges badrunes. I per mi eren molt rares, perquè no anaven vestides de monja. Sempre pensava, per què no anaven vestides de monja? En qualsevol cas, aquesta comunitat, que tu també en parles, reunia els nens, llavors jugàvem molt al carrer, nens de totes les edats. Ens reunia i un dia em van dir, suposo que la Pilar Casanovas, diu, Maria Àngels, amb la teva amiga Nuri, que està per allà, la Nuri, diu, per què no feu catequesi vosaltres? Perquè hi ha molts nens que volen fer la comunió, abans tots els nens feien la comunió, i no hi ha catequistes. I suposo que per vergonya, perquè eren molt vergonyoses, no vam saber dir que no. I vam dir... I vam començar a donar catequesi. A on? A l'únic edifici on es podien fer coses públiques, que això també ho dius tu. Als anys 80, que era l'escola, que actualment és l'escola Bressol. I vam començar allà, jo, Núria, ens ho passàvem, Núria és mestra, així que fèiem classes a nens, en realitat. Fins que un dia em van dir que ve el pare Rodolf a la Torreta. I clar, vols saber què esteu fent, les catequistes? 14-15 anys. Us vindrà a veure el pare Rodolf. I et recordo, jo no dormia aquests dies, llavors et recordo en una aula d'allà de l'escola, assegut en una cadireta, en un racó, i a mi em tocava aquell dia un passatge bíblic que és el Zaqueo, que puja a un sicòmor, una mena de figuera, per veure Jesús. I jo només pensava, dic, tant de bo hi hagués una figuera aquí per pujar jo i que no em veiés ella a mi, perquè em moria de vergonya. I no ho sé, devia causar bona sensació perquè no em vas dir, ja no vull més aquí. Però aquest és el meu primer vincle de pare Rodolf. Podeu imaginar que jo durant molts anys l'he vist com el capellà, com una persona amb una espiritualitat molt profunda. Però a poc he anat descobrint, i vosaltres ho descobrireu també en la lectura d'aquest llibre, una persona intel·lectual, molt curiosa, molt rigorosa, molt dedicada, és un gran investigador. Un investigador del Nou Testament, parlaves de la publicació recent sobre l'Evangeli de Sant Marc, sé que estàs preparant també una altra publicació sobre un altre evangeli, i un investigador de la història local, ja ho veieu. Aquí tenim un llibre de 200 planes, però Rodolf no és la primera cosa que has escrit sobre la història de la Torreta ni la història de la Roca. Ens pots fer 5 cèntims d'on ve, d'on surt aquest llibre. Bueno, jo diria que per mi estar en un lloc he d'estimar, això és fàcil, diríem, d'estimar, però esclar, per poder estimar s'ha de conèixer. Perquè dir que estimes i no coneixes, no saps el que estàs estimant. I aleshores jo des del principi, des que vaig venir aquí, no sé si el 82 o el 81, però bueno, diríem, doncs em vaig interessar molt, perquè esclar, la gent deia, sí, un barri que fa uns quants anys es va fer, gent que venien d'altres llocs, hi havia això, diríem,
1783 fins al 1812. Per tant, hi ha tota una història. I per unes casualitats vaig aconseguir en l'arxiu de la Corona d'Aragó, en aquella època, ara seria impensable, però en aquella època, si demanaves fotocòpies, et feien fotocòpies. Però es feien fotocòpies fins i tot de les coses que estaven, diríem, cosides o que estaven enganxades. I aleshores hi havia 200 documents sobre el convent dels Caputxins i jo vaig dir, fotocòpia de tot. Jo tenia les 200 fotocòpies. Aleshores vaig transcriure aquests documents, vaig fer la història i també va ser a l'Ajuntament. A l'Ajuntament no hi és aquest llibre perquè hi va estar aquest llibre allà. Jo no l'he trobat. Hi va haver un moment que em van dir, mira, aquí queden una sèrie de llibres, per què no te les emportes? Jo sí, tant, és a dir, però encara hi ha alguns exemplars. Doncs seria bo tenir-lo, per tenir-lo allà. És un totxo. Sobre el convent dels Caputxins. El convent dels Caputxins de Granollers es deia oficialment, però estava a la Torreta. I per això jo dic el convent dels Caputxins de Granollers a la Torreta. I després hi ha coses molt interessants sobre això, perquè tu preguntes una cosa i contesto una. Diríem, hi ha el terme entre Granollers i la Roca, és un terme que ha estat discutit des del segle XIV. Sempre ha estat discutit. I aleshores, en el 1730 o cosa així, es va fer una concòrdia entre els dos, municipis, per entendre'ns, els dos municipis, i es va firmar en el convent dels Caputxins. El convent dels Caputxins estava una mica més, és a dir, aquí estem a Cantàpies, després està la Torre de Cantàpies, i aleshores més amunt arribem al carrer Veneçuela. Doncs entre Cantàpies i el carrer Veneçuela és on estava el convent dels Caputxins. On estava l'Antipòsit, per entendre'ns. Aleshores, això. Es va firmar aquesta concòrdia i jo vaig tenir la sort de trobar aquesta concòrdia. Els documents, quan s'investiga sobre Granollers, sobre la Roca, sobre Granollers no es pot investigar perquè no hi ha res. A la guerra ho van cremar tot. Tots els arxius. És potser un dels casos més curiosos de tota Catalunya. Es van cremar tots els arxius. L'arxiu parroquial, òbviament, l'arxiu municipal, l'arxiu notarial i l'arxiu de la propietat. Tots els arxius. Per tant, no fa falta que investiguis sobre Granollers perquè és impossible. Però a mi se'm va ocórrer que, era una concòrdia a la Roca, potser a la Roca es podia trobar alguna cosa. I aleshores l'arxiu de la Roca en aquella època estava sempre tancat, no hi havia uns horaris de cobrir, aquí seria llarg d'explicar, però per casualitat, diríem, doncs vaig sortir, vaig trobar, era el César Alcalà. Estava aleshores de becari o el que sigui, ajudant, fent coses. I aleshores ell m'anava passant carpetes. Vols mirar aquesta carpeta? Mira aquesta. I al final jo ja tenia ganes de tornar cap a la Torreta i em passa una carpeta. Mira, aquesta carpeta d'aigües. Si m'interessa de qüestions de límits, no pas d'aigües. Per educació, si em passava aquella carpeta, doncs almenys mirar. Obro. La concòrdia. I diríem, aquesta concòrdia es va firmar aquí en el convent dels Caputxins i a més es va posar com a divisió entre la Roca i Granollers la façana del convent. I aquí està l'explicació de perquè si agafeu mapes
de fa uns quants anys, diríem, planos, entre la Roca i Granollers, trobareu que hi ha una línia tota estranya, i dius, com és que no fa línia recta? Doncs aquella línia és la façana del convent dels Apòstols. Aleshores, vaig fer aquest llibre, vaig fer també un llibret, quan es va inaugurar el Carbó, un llibret sobre la font del Carbó. I després també quan es van fer els 10 anys de la parròquia, doncs també un recull de documents. A mi m'agradaria, les coses s'han de conèixer. I fixeu, si té ganes de conèixer, que va dir faig la història del barri i ja posats, doncs faig una història de 5.000 anys. I aquest llibre va des de la prehistòria fins a l'època contemporània, que ja diu, bueno, ara això de l'època contemporània, més o menys, ja ho acabaran altres persones que han de tenir el meu relleu, però són 5.000 anys d'història. I has parlat de fonts documentals, de molta tasca d'arxiu, l'arxiu municipal, l'arxiu de la memòria popular, l'arxiu de la Corona d'Aragó. Jo em vaig entretenir a casa a fer una llista de les teves fonts i em vaig cansar. Perquè és que ho ha mirat tot. És a dir, tens arxiu, tens molta hemeroteca, i aquí hi ha molts reculls de retalls de diaris que no us ho perdreu, perquè hi ha històries quotidianes, divertides, escrites en un estil literari, humorístic, etc. Molta hemeroteca i molta documentació. És un llibre molt documentat i molt dens, també. I més, perquè hi ha hagut moltes fonts orals, també, i de veïns, no? A veure, jo en aquest sentit, quan la història del barri, la història més moderna, és que potser alguns estareu esperant l'explicació del que va passar fa 5 anys, o fa 10 anys, o fa 15 anys, o fa 20. La història més moderna, jo penso que la coneixeu més, molts de vosaltres més que jo, i per tant, després, per una altra banda, has de parlar amb mi, sempre és una mica delicat, segurament necessitem perspectives, després també el capellà és la persona més adequada per anar parlant de la gent. Aleshores, jo faig la història antiga, és a dir, la història que d'alguna manera no es coneix tant. I aquí, quan es va fer la Ronda Sud, allà una mica més enllà del Mas Civil, allà va sortir la necròpolis de tombes de fossa neolítiques, la segona més important de Catalunya. El que es diu, diguem, el jaciment de la necròpolis del Camí de Can Grau. Esclar, això, hi ha llibres escrits fins i tot sobre això, no? Però esclar, moltes persones no sabem sobre això. Es van trobar 24 tombes, neolítiques. Doncs això penso que era important de recollir. Després, per exemple, hi ha una cosa que em sembla important de recollir. Quan es va inaugurar l'església de la Roca, 932, l'altre dia vaig fer un escrit que eren els 1090 anys, allà surt les persones que van donant coses a l'església per anar-la mantenint, hi ha un tal Adiulfus, i aquest dona una vinya. Estem en el 932. Pocs anys després d'això, surt en els documents, surt la Vila Adiulfi. És a dir, aquest senyor tenia una vila, una espècie de supermasia o bèstia. I poc després, encara en el segle X, apareix la Vall d'Ariulf, Vallis Ariulf, la Vall d'Ariof. És a dir, el nom de Vall d'Ariof, que diu, quin nom més estrany, el nom és got, aquest Olf,
A més, que ha passat una cosa, abans que m'ho preguntis, per dir, s'ha produït un desplaçament de nom. És a dir, Vall d'Oriol és tot això. En el llibre publico un mapa del 1957, un mapa oficial, en què de tota aquesta zona hi posa Vall d'Oriol. Mentrestant va anar sortint el nom de la Torreta, però el nom de la Torreta, encara exactament què era la Torreta, no ho sé, més o menys ho sospito. Diríem, el nom de la Torreta, no, aquest nom és nou, això és de després de la guerra. El nom de la Torreta, el document més antic que de moment he trobat, és del 1719, que en el llibre de difunts de la parròquia de Sant Esteve, que allà van cremar tot l'arxiu, però alguna coseta va quedar, i aleshores s'explica que venen a enterrar un nen petit, un albat, i hem anat amb creu alçada fins a la Torreta. Què és la Torreta? El nom de la Torreta ja apareix per primera vegada aquí. Aleshores, en alguns documents, en algunes escriptures del segle XIX, em sortia casa anomenada la Torreta. Per tant, jo sospito que la Torreta era una casa o una torre de guaita convertida després en casa, i que d'aquí venia el nom de la Torreta. La Torreta era un lloc. I per tant, per referència, es deia la Torreta, anàvem fins allà. I quan el nom de la Torreta es va agafar més com un nom, podríem dir, de barri, de zona, què va passar? Cosa curiosa. Les muntanyes no es mouen, però els noms sí que es mouen. I el nom de Vall d'Oriol es va moure. El nom de la Torreta va desplaçar el nom de Vall d'Oriol. I per tant, on es diu que comença Vall d'Oriol, allà acaba. I aleshores reprodueixo aquí un trosset d'un mapa molt interessant que està en un llibre de la rectoria de Vilanova, en el qual està tot el terme municipal, no, el terme parroquial de Vilanova. I aleshores allà apareix Can Prat Vell, Can Prat Vell, Can Prat Collell, nosaltres diríem més aviat Can Prat Vell. Doncs, aleshores, Can Prat Vell és la primera casa, mirant des d'aquí, de la parròquia, no del municipi, de la parròquia de Vilanova. I aleshores, en aquest mapa, es veu Torrente de Vall de Lió, això de Vall de Lió, canviant de nom, de Vall de Lió, fins al límit, diríem, que comença la parròquia de Sant Esteve, de Vilanova. I aleshores, a continuació, posa Vall d'Oberes. Esclar, si tu parles de Vall d'Oberes, la major part de gent no sap què és. Què ha passat? El nom de la Torreta ha desplaçat a Vall d'Oriol cap allà i el nom de Vall d'Oriol s'ha menjat el nom de Vall d'Oriol. I per tant, diríem, doncs, estem en una història que és molt més antiga del que passa. Fes preguntes. Després ho obriré perquè tothom pugui fer preguntes i comentaris i compartir també vivències. Doncs justament et volia demanar pel títol, perquè el títol té el nom del barri, no? Així que aquesta història del barri de la Torreta podria ser la història del barri de Vall d'Oberes més Vall d'Oriol, Vall d'Oriol, Fus, Vall de... I després cal dir que un jove, tu tens el testimoni de l'any 1967, pensava que Vall d'Oriol feia una barreja de nom català i nom rus, perquè com que ara existia aquesta fonètica tan curiosa. I encara podem afegir que la Torreta pot encara canviar de nom, perquè als anys 80 van proposar la Torreta del Vallès, perquè es volia la independència de la Roca, que d'això dèiem
està al final del llibre, veureu que el llibre té una introducció, té una cloenda preciosa, després llegiré un trosset de la cloenda perquè és molt emocionant el que s'ha escrit, i llavors està dividit en 5 capítols. En realitat aquests 5 capítols podríem organitzar-los en 3 blocs. Hi ha un primer bloc que és la història d'aquest barri, que va des de la prehistòria. Sabem que els primers habitants d'aquí, els primers torretencs, són neolítics, 24 neolítics que hem trobat aquí a la Torreta. Doncs des del neolític fins al segle X, el segle X és quan l'abadessa Emma, que estava a Sant Joan de les Abadesses, pobla tota aquesta zona i tenim l'Ariol Buffon, aquí, fins al segle X. Del segle X fins al segle XVIII, que és la Guerra del Francès, ara en parlarem de la Guerra del Francès, del Napoleó, i llavors des del segle XIX fins al segle XX, després de la Guerra Civil. És a dir, és tot un període històric, és una línia cronològica, ell l'ha dividit en tres parts, però és tota la història lineal. El segon bloc és una meravella. El segon bloc parla de les cases de la Torreta, amb molt detall, unes descripcions precioses de Can Grau, de Can Tàpies, de Can Granota, de Can Solà, etc., de les cases, de les Mirandes, perquè ara tenim la Miranda de Can Puntes, però n'hi havia una altra, que no sé si algú sabeu on està. La Montse sí. La Montse sí? I al costat. I al costat? Doncs... A veure, la Montse, la Miranda de Can Grau. Jo més o menys sabia que havia d'estar per allà, vaig trobar també documents, diríem, descripcions en la premsa antiga, i aleshores vaig parlar amb la Montse i amb el Ferran, el seu marit, que viu, i aleshores em van dir, sí, per allà, des de casa nostra s'agafa el camí, i aleshores em van acompanyar. I aleshores, per tant, si dieu a la Montse us portarà aquesta Miranda, que el que queda és purament la part de pedra més d'obra, diríem, octogonal a baix. Jo el que penso és que tenia una base d'obra i després la resta devia ser, penso, de fusta. Sí, hi ha unes postes de sol increïbles, si no per la Tirolina agafeu el camí i llavors hi ha un camí que travessa un camp de blat i dona aquí a la Miranda, que veus a Granollers una banda i l'altra banda la Torreta i tot el paisatge és una meravella. Així que parla de les Mirandes i parla de les fonts. Aquest és el segon bloc del llibre. I el tercer bloc del llibre parla de l'eclosió del barri als anys 60. I encara que dius que passes molt de puntetes, Déu-n'hi-do, que expliques, a partir dels anys 60 cap aquí. En tota aquesta estructura sempre hi ha temes recurrents. Per exemple, el nom, com històricament va canviar de nom. La línia divisòria està ple de mapes. Fins i tot l'Ildefons Cerdà parla del barri de la Torreta, una carretera de Granollers a Mataró. Però hi ha també una obsessió en aquest llibre. És que està ple de nom, primer cognom, segon cognom. Marit de, muller de, pare de, filla de, llauradors, bracers, vivien en aquesta casa. Està ple de persones. Podem conèixer el nom gairebé de tots els habitants que ha tingut la Torreta. I mireu quina preciositat ens escriu en un moment. El pare Rodolf. Ens diu: els llocs els fan el paisatge, les edificacions i les persones que hi viuen, però també aquells que hi han passat, encara que sigui per uns instants. El seu record i el seu esperit, de vegades, hi resta com si fos una presència i una veritable benedicció. Així que aquest petit fragment mostra la cura que tens per saber quines persones han trepitjat. I és xulíssim veure com ha crescut el barri, perquè comences a tenir testimoniatges des del segle XIV. Us podeu imaginar quantes persones hi havia aquí, a aquest barri, al segle XIV? En recordes? De cases hi van ser. Hi va haver durant molt de temps hi van ser. Llavors hi ha 12. Quan ha començat jo, hi ha 12 caps de casa.
12 caps a casa. Ja es parlava de Camprat Vell, segle XIV. Us ho dic, faig un spoiler, com diu ara. Al segle XVI hi ha 7 focs. 7 llars. I es parla ja de Can Masarenes, Can Mas Prat, Can Mas Llobet, que és Can Civit, Can Granota, Can Tàpies, Can Facundo, que és on està la torre, que ja és una casa que no existeix. Al segle XIX tenim llauradors, taverners i bracers, 19 cases, 70 persones. I el que és interessant és que d'aquestes 70 persones hi havia 3 famílies pobres, que eren 14 membres en total, i 27 famílies no pobres, 10 homes, 17 dones, 24 joves, 2 servents. Fixeu el detall sempre. Al segle XX, 1910, 4 famílies que fa 50 anys que hi viuen a la Torreta, els Arenes, Montràs, Llobet, Roger. 1924, 24 cases, i a la família Icart, l'Helena està per aquí, la família Icart. 1936, Guerra Civil, 40 cases, 185 persones. Comença a haver persones que ja no tenen cognoms catalans. Maria Lluïsa d'Almeria, molta gent d'Almeria, abans de la migració, curiosa. La Blanca de Madrid i la Hildegarda d'Alemanya, perquè Can Grau, que eren uns marquesos, tenien servei. 1945, la institutriz. 1945, 44 cases, 194 persones. 1960, comença l'eclosió, al barri tal com el tenim ara. 74 famílies, 216 habitants. En 60. I ara l'alcalde? Ara estem en 2.000, la vegada eren 2.200 persones. El Google em deia el 2019 2.740 persones, el 26% de la població de... Per ahí anem, 2.700, 2.400, 2.500. Sí, des dels 60, 2.740. És el que posava Google el 2019. És a dir, que als anys 60, 216 persones fins a 2.000, gairebé 3.000 persones. Imagineu el que ha suposat això en aquest territori. Tot això és gràcies al Rodolf, que ha tingut la paciència d'anar seguint tot el cens, i des dels primers habitants, que són els prehistòrics, els íbers, els romans, l'època medieval, tenim una església medieval romànica que ha desaparegut, i explica'ns els íbers, els romans i l'església medieval. L'església romànica és molt interessant, perquè de vegades la gran obra de Catalunya romànica, són molts volums. Aquí es parla d'aquesta església, l'església de Sant Andreu de Vall-d'Obrió, que havia d'estar, és a dir, ja posa allà, que no se sap on estava, però està documentada en el segle XV, XVI, fins al segle XVI està documentada. Hi ha les visites pastorals de la parròquia de Sant Esteve, a Bareix, i també es queixen de la gent de la Torrella, que és un d'ús de mullera, dient que arriben sempre tard a missa a Sant Esteve, un bon camí, hi ha queixes sobre això. I aleshores aquesta església, que havia de ser una església romànica, perquè està en el llibre, no se sap on està. I havia d'estar més o menys per una mica més aquí de Can Prat. Una vegada vaig anar a un que em deia, he vist unes pedres, o sigui, i vam anar, vam mirar, i ho han remenat tot, i és a dir, que si algú troba les restes d'aquesta església de Sant Andreu de Vall-d'Oriol, ens farà un favor de si avisa, perquè això és interessant, però és curiós que tinguessin una església romànica en aquesta època. És interessant. No sé què havies dit. Íbers i romans. Explica'ns Can Tàpies. Què passava aquí? Bueno,
aquestes coses. A mi m'agrada, diríem, fer treballs d'aquest tipus sobre els quals hi ha molt poca documentació. Vosaltres direu, oi, és que hi ha molta documentació. Evidentment, s'investiga sobre la roca hi haurà moltíssima més documentació. I aleshores has de fer resums, coses. En canvi, per investigar la torreta és el contrari. A veure si trobes alguna anècdota, a veure si trobes alguna coseta, a veure si en la premsa han atropellat alguna persona, a veure si algun carro s'ha espatllat. Vas agafant totes les coses. Sí que al cap d'un temps dius, sí que n'hi ha de coses, però bueno. Però la gràcia és que pots agafar-ho tot. Suposo, no sé si ho diràs després, al final hi ha un apèndix, no? I en aquest apèndix és tota una sèrie de textos que parlen sobre la torreta, d'alguns en broma, altres seriosament, i està posat això. Aleshores, sobre restes ibèriques, restes romanes, hi ha hagut algunes poques. Per exemple, en la part que he dit de la necròpolis neolítica, allà també van aparèixer algunes coses romanes. Aquestes estan més. Per la part d'aquí, de Can Tàpies, s'havien trobat algunes coses romanes. S'havia parlat d'un forn romà, però que no se sap exactament on està, que sí que ha desaparegut, podríem dir, però sí que aquesta zona. I, per exemple, en una pàgina reprodueixo una fotografia d'un trosset. Això és d'una ceràmica campaniana. Una ceràmica campaniana vol dir que és una ceràmica d'influència grega que ve de fora, que ve de la part d'Itàlia i que ha arribat aquí. Però esclar, és un trosset de ceràmica. Aquesta està a la parròquia està, diríem, aquest trosset, perquè vaig trobar una... De vegades les coses et van arribant per casualitat. Una vegada vaig anar a un casament, i no tan sols vaig fer el casament, sinó que, diríem, vaig anar al convit del casament. I estava amb unes persones de la Roca, de Granollers, i vam posar a parlar, i al final vam parlar de la torreta, unes coses o unes altres. I l'home de repente es posa a parlar i jo dic, aquest sap moltíssimes coses. I em va començar a explicar de coses que havia trobat aquí a la banda, podríem dir, on estava el convent. Havia trobat unes monedes, havia trobat ceràmica, i aleshores el que va fer, al final, em va donar aquests trossets de ceràmica, el que sigui, les monedes, però me les va deixar fotografiar. Les vaig posar en el llibre sobre el convent dels Caputxins, estan aquestes monedes. I veus, per casualitat, parlant en un dinar, ara, per exemple, el meu germà Víctor m'acaba de passar una llibreta que encara no hem tingut temps d'estudiar-la, que és l'Esteve Lluet, que ha de ser de la família de Can Lluet o que sigui, que va pagant uns cents i des del 1845 i cada any va posant he pagat això, he pagat allò altre, fins al 1908. Doncs són coses curioses, s'ha de veure. La Francisca Prat, si té relació amb Can Prat, diríem, però... I segur també que alguns de vosaltres a casa ho teniu, doncs potser alguna llibreta d'aquestes, o teniu alguna informació. També és molt important la memòria. A mi no m'agrada parlar de la memòria històrica perquè una vegada parlant amb un filòsof em
memòria no és històrica. És a dir, una cosa és la memòria i una altra cosa és la història, no? Però diríem, la gent que sap, que ha viscut, que t'explica, no? Avui mateix, aquest matí, estava parlant amb una senyora de 42 anys de Granollers i no sé per què. M'ha començat a parlar de quan a la guerra van incautar Can Grau i se'n van emportar moltíssimes coses artístiques i amb ella. I les van posar a la plaça de la Corona, a les assegurances de vella, diríem allà que era una casa molt gran, doncs les anaven deixant allà. Dius, mira, veus, que curiós. I sí, evidentment que en aquella època moltes coses dels marquesos de Sant Isabel, doncs algunes van passar a un lloc, van passar a un altre, etc. Però parlant amb una persona, de sobte t'està donant coses històriques. I aquí també vull agrair, ja ho agraeixo al final del llibre, faig referència al Pere Gómez Brutal. Pere Gómez Brutal té una sèrie de pàgines escrites sobre, es titula Història de la Torreta, no? I acaba amb unes frases que jo he volgut recollir, que penso que són molt maques. I, per exemple, no sé, el Federico té de vegades descripcions. Ella ha estat en relació amb Can Grau, la seva dona és nascuda a Can Grau, no? I aleshores et fan descripcions dels llocs que dius meravellós. Hi ha persones que tenen una vivència i una memòria gran i tot això és important. Jo he recollit algunes coses d'algunes persones, algunes són vives, altres no són vives, que penso que valia la pena anar-les recollint. Perquè esclar, la memòria dels avis aviat ja no hi serà. Dues pinzelladetes més abans de passar ja als anys 60. Has parlat de la Guerra Civil, has parlat dels romans, has parlat dels ibers, de l'època medieval. Quan jo llegeixo tot això, penso, a mi m'hagués agradat que m'haguessin ensenyat la història així. És a dir, hi ha hagut la Guerra Civil. Ostres, però és que la Guerra Civil va estar aquí. A Can Grau van morir dues de les persones a la Guerra Civil, un pare i un fill. A Can Grau no, a Can Granota. A Can Grau era una meravella, la casa del marquès. Jo també he parlat amb veïns de la Torreta, que encara se'n recordaven d'alguns dels marquesos. Hi havia tantes obres d'art que el mestre Ruera de Granollers, com tu deies, les va treure, algunes també van anar al museu, expliques. Obres d'art. La descripció del Federico és magnífica, de marbres d'Itàlia, banyera de porcellana de França, un jardí amb plantes tropicals, no? És molt nostre, és molta història. Però allà hi havia també, i aquí tenim una bibliotecària també entre el públic, 8.000 llibres a la casa de les monges. 8.000 llibres que van haver de protegir també. A la casa dels marquesos o de les monges de clausura, no? És a dir, per què a l'escola no expliquen la Guerra Civil dient aquí han passat coses a la Guerra Civil? Per exemple. Després parlaré del plan que tenim. Penso que ho explico, perquè arriba un moment que no saps el que expliques o què expliques. Però diríem, les bombes del gener del 39, hi ha coses que afecten. Per exemple, una família que allà cauen unes bombes en un refugi i aleshores el nen se'n va corrents cap a la Torreta. És a dir, perquè vivien allà. I aleshores són coses interessants que vas recollint, van sent coses... Aquí va estar el Martínez,
les conseqüències es vivien, però la gent continuava moltes vegades vivint els mateixos, en mateixes circumstàncies, i potser de vegades no sabien qui era el rei que governava o qui era el cap del govern. Hi ha un passatge molt divertit, ho trobo curiós, no? Sobre com s'escollien al segle XVI. Teníem un senyor feudal al castell de la Roca i al final va deixar de ser senyor feudal. Llavors s'havia d'organitzar per veure com escollien els governants. I ens expliques. El batlle de la Roca era anomenat per la corona, el Felip II, o Felip III, depèn de l'època. A partir de 3 noms escollits a sorts per un nen d'entre 5 i 10 anys davant dels jurats. En una bossa s'havien posat amb antelació el nom de 15 veïns, 4 de Sant Sadurní, 4 de Vilanova, 4 de Sant Agnès, 2 d'Òrrius i un de Vandellòs. És el que s'anomenava la insaculació, ficar dintre d'un sac. I el batlle, escollit per 3 anys, podia anomenar també un lloctinent que no fos de la seva mateixa parròquia, encara que un d'ells havia de ser de Sant Sadurní. De la mateixa manera es procedia a escollir el càrrec de 3 jurats per un any, a partir d'una bossa amb els noms de 20 habitants del terme que fossin catalans. 5 de Sant Sadurní, de Vilanova i Sant Agnès, 2 d'Òrrius i 2 de Vandellòs. De la mateixa bossa s'extreien els noms per als càrrecs de clavari, encarregat a les finances, i mostassaf, supervisor del compliment de les normes, per un any. Igualment es procedia a escollir també per un any el nom dels 8 prohoms que havien de formar part del Consell. En aquesta bossa hi havia 42 noms, 11 de Sant Sadurní, Vilanova i Sant Agnès, 6 d'Òrrius i 3 de Vandellòs. Aquí sempre menys. Això vol dir que cada any hi havia el nom de 6 persones de Vandellòs dins de les bosses de les eleccions. Curiós, no? Els nens agafen les boletes, no? Hi ha moltes curiositats i per tant que per dir alguna cosa més d'aquest període històric, a mi m'agradaria llegir 2 coses. Primer, parlant de Can Grau, una escola que va haver a Can Grau, l'escola de la guerra, perquè és una de les coses que m'ha cridat més l'atenció. Durant la Guerra Civil, que ja vam treure tots els quadres, els llibres, etc., al final van posar una escola de la guerra. I en aquesta escola de la guerra ensenyaven les assignatures, venien aquí soldats a formar-se, Guerra Civil, Les assignatures eren explosius, armament, enllaç i posicions i sobre cavalls, hipologia i higiene. Així que quan algú ens demani quina és la primera escola que hi ha hagut a la Torreta, direu l'escola de la guerra. No està mal. L'escola d'oficials, una altra anècdota. I com us deia abans, que xulo si ensenyessin a l'escola la història així, no? Aquí a la Torreta tenim una escola d'oficials. Però és que aquí a la Torreta van passar els soldats de Napoleó. I tenim també la desamortització de Mendizábal, però ja ho descobrireu. I sobre els soldats de Napoleó és brutal, és brutal. Jo quan ho vaig llegir dic, ostres, però a mi m'havien ensenyat el Napoleó com si passessin per allà, no com si passessin per aquí, els soldats, no? I diu així, ell diu, val la pena recollir, com a exemple emblemàtic, la narració del que va passar a principis de juliol del 1808, és a dir, a l'inici de la guerra del francès. Explica en el seu diari el pare Raimundo Ferrer, sacerdot de l'oratori de Sant Felip Neri de Barcelona, el següent. Salido Chabran, Josep Chabran, diu ell, de Barcelona, Salido Chabran de Barcelona la noche del 3 al 4 del corriente, encaminóse al Vallés en número de 3.500 hombres, 3.500 soldados de Napoleón, para hacer allí provisiones para su ejército y juntamente desbaratar los planes de la Junta del Vallés, que había ahí reunida y sabía ser la que daba el tono a todo el Vallés. Forzado el débil cordón de Moncada, llegó sin dificultad a Granollers, aunque molestado siempre por el fuego de los sumatens, los cuales se iban engrosando a cada momento, no por cesar jamás el toque de arrebato. Los vecinos de Granollers, lejos de someterse a los franceses, abandonaron todas sus casas
y se reunieron con los demás valerosos paisanos que alrededor de dicha villa hacían cara a los franceses. Y ahora ve lo bo. Una partida de coraceros, soldados de caballería, que se adelantaron hacia la roca, se vio obligada a detenerse y aún a retroceder por el daño que le causaban los solos paisanos, pues el paso por unos, armados con las largas y puntiagudas perchas de los pajares, detenían los caballos y sus caballeros. Otros, diestros cazadores, apuntaban a los últimos, no errando apenas tiro por ser corta la distancia. No faltaron tampoco algunos atrevidos paisanos que, metiéndose con tan extrañas armas como eran las perchas y garfios, acometían a gatas con un puñal y lo clavaban en el vientre de los caballos franceses. Gracias a la destreza de sus jinetes, que de lo contrario todos quedaban en aquella llanura, galopando huyeron a Granollers y poco faltó que el general Boulouse no quedase prisionero o muerto, los payasos de Granollers, ¿no? Pero no se acobardaron por esto los franceses y solo variaron el punto de ataque. És a dir, que aquesta batussa entre els soldats francesos i els pagesos de Granollers amb les seves armes de pagès va tenir lloc aquí, a la Torreta. Per què no ensenyen això a l'escola? No sé si hi ha algun mestre per aquí, però tenim un plan secret. Tenim un plan secret. I és que hem parlat moltes vegades que seria molt bonic que aquest llibre es posés en paraules de nen i que arribés a l'escola, perquè al cap i a la fi els nens són el futur i si coneixen la història del barri, estimaran el barri, sabran respectar el barri, gaudiran del barri i entendran moltes coses de la història de la humanitat a partir del que passa aquí. Així que això és una petició cap a l'Ajuntament, a veure si podeu trobar un finançament o cap a tothom, si alguna persona no vol transformar aquest llibre en un llibre per nens amb il·lustracions, serà molt benvingut i molt útil. I ara amb això jo crec que ja podem passar als anys 60 i... Rodolf, ja anem acabant, eh? Sí. Una coseta dels anys 60 que volguessis destacar.